Ai, hauria de decorar això d'alguna manera. No. Clar, posaré unes garlandes. Necessito rotllos de paper de vàter, pinzells, pintura, cordill, tisores i aigua per netejar la pintura. Col·locaré un paper per no tacar la taula i primer de tot agafaré els rotllos de paper de vàter, la pintura, els pinzells i l'aigua. I ara decoraré cada rotllo de paper com més m'agradi. Amb línies, amb punts, amb rombes, amb tots colors, com jo vulgui. I un cop acabats, els deixaré que s'assequin. I un cop secs, puc retirar el paper per no tacar i agafaré les tisores per fer les serpentines. Faig un tallet vertical i a partir del tall vertical començo a retallar més en horitzontal, creant la serpentina, tal com veieu a la imatge. Un cop l'he fet tot, puc tallar el piuet del principi que m'ha quedat. I després faig el mateix amb els altres rotllos. Ara els hi faig uns foradets a la part superior per on passaré el cordill. Agafo el cordill i el faig tan llarg com el lloc on el vulgui posar. Tallo la mida que jo vull i passo el cordill pel mig de cada foradet que he fet. Una garlanda, dues garlandes, tres i quatre. Ja les tinc totes. I ara ja les puc penjar. Sí, ara ja m'agrada més la meva habitació.